Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic. Diumenge 30 de durant l'any. Text de l'Evangeli. En aquell temps, quan els fariseus van saber que Jesús havia fet callar els saduceus, es reuniren tots plegats. I un d'ells, doctor de la llei, l'interrogà amb intenció de temptar-lo. «Mestre, quin és el gran manament en la llei?» I li digué: «Estimaràs el Senyor el teu Déu, amb tot el teu cor i amb tota la teva ànima i amb tota la teva ment. Aquest és el gran i primer manament. I el segon és semblant a aquest: estimaràs el teu proïsme com a tu mateix. D'aquests dos manaments tota la llei en depèn i els profetes». Comentari: Dr. Johannes Vilar, Colònia, Alemanya. Estimaràs el Senyor el teu Déu amb tot el teu cor i amb tota la teva ànima i amb tota la teva ment. Estimaràs el teu proïsme com a tu mateix. Avui, l'Església ens recorda un resum de la nostra actitud de vida. D'aquests dos manaments tota la llei en depèn i els profetes. Sant Mateu i Sant Marc ho posen en boca de Jesucrist. Sant Lluc d'un fariseu, sempre en forma de diàleg. Probablement li haurien fet al Senyor preguntes similars en altres ocasions. Jesús respon amb el començament del Xemà, oració composta per dues citacions del Deuteronomi i una del llibre dels Nombres, que els jueus fervents recitaven, si més no, 2 cops al dia. Escolta, Israel, el Senyor el teu Déu. Bo i recitant-la, hom té consciència de Déu en el quefer quotidià, alhora que recorda el que és més important en aquesta vida: estimar Déu per sobre tots els deuets i el proïsme com a tu mateix. Després, en acabar el Sant Sopar i amb l'exemple del lavatori dels peus, Jesús pronuncia un nou manament: estimar-nos com ell mateix ens estima, amb força divina. Cal la decisió de practicar de fet aquest dolç precepte. Més que comandament, és elevació i capacitat en el capteniment amb els altres, homes i coses, treball i repòs, esperit i matèria, perquè tot és criatura de Déu. D'altra banda, en ser amarats per l'amor de Déu, que ens toca en tot el nostre ésser, restem capacitats per a respondre divinament a aquest amor. Déu misericordiós no solament foragita el pecat del món, sinó que ens divinitza. Som partícips de la naturalesa divina. Sol Jesús és fill per naturalesa. Som fills del Pare en el Fill per l'Esperit Sant. A Sant Josep Maria li agradava parlar de divinització, expressió que té arrelament en els pares de l'Església. Per exemple, escrivia Sant Basili: així com els cossos clars i transparents, quan remen la llum, comencen a irradiar llum per si mateixos, així també rellueixen els que han estat il·luminats per l'Esperit. Això comporta el do de la gràcia, alegria interminable, permanència en Déu i la fita màxima, la divinització. Desitgem-ho.